I segur que vols que li diguem nosaltres. No seria millor buscar una ajuda fora, un psicòleg, algú, Miquel? Roser, som els seus pares, és la nostra obligació, per favor. Va, Fill, hem de parlar. Que jo no he tocat als diners, que segur que ha estat la dona de fer feines. No, no és això! Miquel, sisplau. És que el teu pare i jo... Mira, t'hem de parlar d'un tema que la veritat és una miqueta... Una mica. A veure, fill, escolta'm un moment. Tu ara t'estàs fent gran, I aviat veuràs que el món no és ben bé com te l'imagines. Que hi ha coses que són veritat i hi ha coses que són mentida. I com ets una persona adulta, doncs et mereixes saber la veritat de les coses i no que t'enganyin com un nen. Què voleu dir? Doncs que... A veure, la qüestió és... Tu saps que aquí a casa som de Convergència. Sí, esclar, perquè volem el dret a decidir, no? Independència, ja! No, Seu aquí, seu. D'això volíem parlar més o menys. A veure, ara que ja ets gran, has de saber que Convergència... A veure, que les coses no... A veure, Catalunya... Que Convergència no és independentista, ja t'ho he dit, tu! No és exactament això. Sí que és això, Roser, sí que és això. El nano ha de poder-ho entendre, ja no té 8 anys. Mira, nen, l'independència és una entelèquia. Serveix per cridar i per fer el ploramiques, però el que compta és la realitat de cada dia. Era el meu somni! Era el nostre somni! Home, no et flipis, nen, el meu somni era anar a les Maldives. I el meu era tenir un Ferrari. Tu vols pitjar els pares del món! No, va, Arnau, si algun dia ho havies de saber... El col·le ja m'ho havien dit, però jo no m'ho volia creure. Però, Arnau, tu no vas sospitar gens com van pactar amb el PP, fill meu. Em vau dir que Convergència era un partit responsable i que havia de pactar amb el PP perquè era el que tocava. Roser, aquest nano, de veritat, li costa retenir les coses o té algun plat per fer molt bé? I la transició nacional i tota la pesca, què? Home, Arnau, això t'ho vam dir per mantenir-te la il·lusió, fill meu. Ai, per favor, Deixeu-me! No vull saber res de vosaltres. Roser, deixa-la, ara s'ha d'anar fent la idea. Doncs ara em faré d'unió. Sí, igual sí que hem de trucar un psicòleg o alguna cosa. Parim un altre per tu.